Eugeni, com sabràs, enguany fem 700 anys i volem celebrar-ho d'una forma molt especial. Tu diràs com vos puc ajudar. Volem que s'organitzes una festa d'aniversari i que es graves un vídeo molt especial de la Pobla. Que vos faça un vídeo, que vos faça una festa, ui, això és molt de cacau, no és millor que vos faça un monòleg d'aixòs que faig jo i au? Eugeni, no sigues tan patidor. La gent d'este poble és molt amable i segur que t'ajudaran en tot el que necessites. Si d'algo es caracteritza d'Escarabats és la nostra hospitalitat. Però un vídeo, això com ho faig jo? Necessitaré un equip, algú que porti la càmera, una persona que porti el so... Precisament t'hem preparat un equip de professionals de 2 persones de la Pobla que t'ajudaran en tot el que te faci falta i el millor de tot és que s'ho coneixen tot de la Pobla. Mira, ahí les tens, Rosita la de Cali i Angelita la de Genaro. Estes dones... Tranquil, xiquet, jo soc la Spielberg de la Ribera. Què? Què m'has dit? Què? Que no t'has sentit? Què? Ai, mare, a ningú que li passe. L'encàrrec estava clar. Havia d'organitzar una festa i, a més, fer un documental. No pareixia un treball fàcil, però, afortunadament, l'alcaldessa m'havia insistit en un detall important, que sempre que ho necessitara, comptara amb l'hospitalitat dels escarabats. Així que vaig decidir començar pel principi, demanant ajuda a Balbí Serena, un dels cronistes del poble. Balbí, m'han insistit molt en l'hospitalitat d'este poble i jo crec que això té alguna cosa a veure fins i tot amb la fundació. Sí, correcte. És més que possible, segur, no?, que donat que el fundador del poble, mossèn Pere d'Esplugues, fundà aquest poble per principalment protegir els caminants que en el segle XIV transitaven entre les viles entonces de Xàtiva i Alzira, entonces aconseguí permís de Jaume II per a poblar i construir el poble, en la missió principal de protegir a aquests caminants, que molts eren assaltats, molts venien malalts a peu, morien baix dels arbres o eren assassinats, no? O sigui que l'origen un poc del poble és com un motel de carretera, per dir-ho d'alguna manera, amb carinyo, entre Xàtiva i Alzira. És una obra de misericòrdia que el nostre personatge, que era enormement caritatiu i dedica una gran part de la seva molt important fortuna a fer obres de caritat. I quan comença això ja a vindre gent, diguem, a convertir-se en un assentament, en un poblat? La data de fundació del rei Jaume II, que per cert el document original no ha aparegut encara, i aquest document porta data de 6 de diciembre de 1317. Este poble no ha perdut mai aquest caràcter hospitalari de refugi perquè l'última volta que va acollir gent necessitada d'ajuda va ser durant la Guerra Civil. Durant la Guerra Civil, així vingueren quantitat de xiquets de la guerra, xiquets que provenien de ciutats que per els bombardejos eren molt perillós viure en elles. Després van vindre també gent fugint també, més major, i quasi tots es van quedar en el poble. És a dir, la Pobla sempre ha tingut fama de que és un poble que cau simpàtic, que cau bé a la gent que passa per així. Al final s'acaben quedant així. I s'acaben quedant així, és de veres. Per què? Perquè està clar que el caràcter dels poblatans és un caràcter obert i és un caràcter que es presta a ser amigable i a ser... I això continua, des de luego. Ara ja en tenia eixa fama d'hospitalaris dels poblatans. L'origen de la Pobla Llarga era donar refugi als viatgers. Això em venia molt bé. Segur que trobava ajuda per organitzar la festa. I clar, tota festa necessita un pastís i un pastisser. Pastisseria. Escolta, per favor, que estic buscant una pastisseria. Geni, David! com estàs? Què, quina casualitat! T'has perdut per Sí, això o què? mira, buscant una pastisseria estic. Tu coneixes alguna bona per així? Sí, home, així està la de Mario Padial, està, mira. Este carrer mateix d'allà, Sí. tu recte vas a caure allí, mateix, no t'es pèrdua. Ara aniré, que ha d'encomanar un pastís. Pues allí és fan de categoria, eh?
Perquè tu de la Pobla Llarga mai te n'has anat, eh? Vius també en València, però sempre acabes tornant així. Bueno, ja saps el que és la feina, no? Sí que passe molts dies en València, però és veritat que cada vegada que tinc un ratet vinc a la Pobla. Ve per la bicicleta, ve per esmorzar amb els amics, ve per veure la família, ve perquè ajudes en el que pots, en el poble, en el campus que organitza. Sempre, la veritat és que estic molt còmode així. A més, aquesta zona tu has viscut sempre... Bueno, ja saps que la Pobla no és molt gran, mira. Jo veig que en esta zona, ahí ma casa, al costat la dels pares, i antigament, quan jo era nano, en esta zona sí que es veu allà, això és l'auditori, que antigament era el Mataero. I ahí és on començares tu a pegar les primeres balonades o què? Sí, la veritat és que ahí baixàvem, és la vida de poble, no? Vivies ahí, s'enjuntaven tots els amiguets ahí baix i igual jugàvem al futbol, no m'ho feia falta ni un camp de futbol ni porteries, remuntàvem unes porteries en seguida. Això sí, els balons se punxaven, ahí n'hi ha unes palmeres que cada dia tenien que canviar els balons. Ah, sí? Sí. I n'encalàveu molts o què? No, perquè com se coneixíem tots, si s'encalava, tocaves el timbre i te'l tornaven en seguida. Quines coses d'aquest poble, no? Més xules, sí, no? Bueno, jo crec que n'hi ha molta diferència entre la vida del poble i la vida que és la ciutat. Jo crec que així les relacions són més a prop, no? Se coneguem tots, al final sempre diuen en el poble sigueu tots família. Pues bueno, conèixer se coneguem tots. Hi ha altres futbolistes, així, amigatxos de professió, te'ls has dut així alguna volta al poble de Paell? Sí, a vegades han vingut, sobretot quan per exemple, he organitzat algun partidet així en el poliesportiu, farà 3 o 4 anys vingueren el que són els veteranos, però vingueren excompanys meus, Mendieta, Vicente, tal. Però molt això, no? Quan eres d'un poble i venen amics forasters i sempre estàveu pagat a ensenyar, mira, això és l'església, això l'Ajuntament, això no sé quantos, no? Sí, perquè al final saps què passa? Que el poble forma part de la vida d'uno, no? Jo quan vinc així tens records i al final compartir els records de menut en gent que avui en dia forma part de la teva vida i pues, jo crec que a mi m'agrada, jo no sé de més. Per cert, tu saps això dels escarabats, aquesta paraula, perquè d'on ve això? Sincerament no tinc ni idea, ara que m'ho estàs preguntant, és una pregunta que no m'ha plantejat mai per què se diu, o per què se diguem els escarabats, la veritat és que no tinc ni idea. Mario, necessito organitzar una festa, vull un pastís i m'han dit que tu eres la persona indicada per a fer-me, que tens premis i tot. Bueno, sí, en el 2009 vaig guanyar el Campionat d'Espanya i vaig fer uns bombons i un postre. Un postre de xufa, era horchata, carabassa, almela, productes de la nostra terra. Molta cosa de l'Horta, perquè tu eres del Puig. Jo soc del Puig. I arribes així un dia a la Pobla Llarga i què és el que més te va xocar quan vas arribar així? Me va xocar pues, que se burlaven molt de mi. Se burlaven de tu per què? De conforme parlava jo. Per què? Què te diuen? Molt cabrons. Pues, ahir tu, m'imagino que has estat ahí. L'Horta, la Porta, pues, sí. Però molt cruels, molt cruels. M'ha ensenyat, bueno, però almenys ho dissimule, m'ha ensenyat a parlar com parlen així i ara em passa que quan vaig al Puig es burlen de perquè parlen com parlen així. Què és el que més trobes a faltar del teu poble, ara que estàs així? Pues la veritat que la família, alguns amics, però tampoc estem tan junts. O sigui, que de tant quan ens desplacem, ara en agost fan les festes de Sant Pere, estarem allí, però ho porta bé, la veritat que ho porta bé. I la Pobla què t'ha portat? Quines coses t'ha donat este poble, estar així? Buah, pues m'ha donat, pues, per mi el més important, la meva filla. La meva filla ha nascut així, viu així, es criarà així, i jo la meva idea és viure així tota la meva vida, o sigui, estic molt a gust així en la Pobla. I escolta, a nivell ja de faena, quins reptes tens? Perquè jo crec que tu te'n va vindre del Puig a la Pobla, però no eres prou inquiet, no? Tens més ganes de fer més coses fora. Sí, no, així no parem. Ara tenim un dels projectes grossos que tenim pendents, anem a obrir unes tendes en Tòquio, ens buscaren d'allí, tenim l'oportunitat i anem a fer-ho. Ah, te van buscar d'allà directament? Sí, vingueren un poquet d'aixina com es diu això, de pel·lícula, no? Però vingueren els japonesos així, a la Pobla Llarga? Sí, en un contacte espanyol. Mira, Marc, jo és que he d'organitzar una festa i necessito un pastís per a... Senyores, per favor. És que això no és seriós, per favor, que estem treballant, per favor, ahí està encara el sucre.
Perdona. Escolta'm una cosa, quan necessito un pastís, tu em podries fer un pastís de celebració? Clar, no hi ha ningú problema. Per al poble, per a la festa del 700 aniversari... De quin sabor vols que la fem? No ho sé, el que tu vulguis. Sorprèn-nos. Una cosa que penses que els agrada dels escarabats. I per quantes persones? Una torta per a 4.000 persones. De xocolata, te pareix bé? De xocolata me pareix bé. Xocolata per a 4.000 persones... Problema és. Va, perfecte. L'actitud ja és molt poblatant, l'actitud que tens, molt bé. Un encàrrec n'hi ha que fer-lo. Sí, fantàstic. Quedem així, Moltes gràcies. Ens veiem, gràcies, Gràcies a vosaltres. Adéu, Xeni. Ja tinc solucionat el tema del pastís, així que abans que Rosita i Angelita s'acaben estacant tota la pastisseria, me'n torni a la Pobla Llarga, que he quedat en Joan Català, l'altre cronista del poble, per a que m'explique més coses. Eugeni, per a que t'hi situes, estem al final de la Ribera Alta, on comencen les primeres muntanyes i acaba la Ribera. Joan, veient el paisatge, qualsevol pensaria que este és un poble tradicionalment de taronja, però això no sempre ha sigut així. Efectivament. La taronja, anem a dir que va plantar des de mitjania del segle XIX. Abans, quasi tot el terme era arrossars. De fet, el taronger va començar més o menys quan van posar la línia de tren, el tren de València, la línia de València a Xàtiva. I gràcies al tren, la taronja ha sigut dels primers pobles en exportar taronges de tota la Ribera Alta. O sigui que abans hi havia arròs, però inclús abans de la taronja i de l'arròs crec que hi havia una altra cosa també molt important. Efectivament. Durant segles XVIII i XIX ha sigut majoritàriament un paisatge d'arròs. Però abans així teníem la seda. L'economia de la Ribera se sustentava en el cultiu de la morera per alimentar els cucs de seda. Els cucs que produïen el fil. Així en la Ribera se produïa el fil, no se feia la tela, se feia el fil. I d'aquesta època, precisament, és la construcció de l'església de l'Ajuntament. L'església s'havia quedat xicoteta, estava ja en ruïnar i gràcies als diners de la seda se va fer una església nova, un ajuntament nou i una plaça nova també, perquè abans en la Pobla no teníem plaça. Les cases arribaven fins a la carretera i havien fet una església nova, preciosa, però si no te tiraves darrere no podies veure-la. De l'esplendor de la morera i de la seda queden alguns edificis al poble. Correcte. Només queden 3 cases en tot el poble reflex d'aquesta cria del cuc de la seda. Se criava dalt de les cases, en les andanes. I n'hi ha 3 cases encara que reflexen aquesta època, que són la Casa del Baró, la Casa de la Música i la Casa de Leopoldo Miñana, que està enfront de la Casa de la Música, que conserven l'arquitectura típica sedera. Jo sé que tu eres molt aficionat a l'arquitectura. Quin és per a tu l'edifici o la construcció més bonica de la Pobla? Jo crec que l'arquitectura sedera i aquests 3 edificis de la seda són els més antics i els que més ens poden recordar el nostre passat. El nostre ajuntament, per supost, és de la mateixa època també. Les 3 arcades són superrepresentatives d'un esplendor que se va viure en aquell moment. La nostra església també. La nostra església és de dimensió, un poble tan xicotet que era aleshores la Pobla, és una església sobredimensionada, molt més gran del que li corresponia a un poble com aquest. I el campanar, ja explica que el campanar va ser un afegit després, perquè el campanar tota la vida ha sigut un campanar baixet, fins a 1920, quan una dona molt rica d'ací del poble, Matilde Bolíncies, era fadrina, va morir sense descendents, sense hereus, i tota la seva fortuna, que era una gran terratinent, la va destinar a elevar el campanar i fer-lo més alt, i ella, quan es va morir, va dir: vull que quan me muiga tots me recorden i que tots miren amunt. Arròs, seda, taronges... Queda clar que la Pobla Llarga és un poble molt treballador, però tot no va ser treballar. Com a bon poble de la Ribera, sempre tenen temps per a la música. Perdona, que ha entrat ahí molt fort. He interrompit molt, no? No, que va. Sou molt d'assajar en esta banda? D'assajar, que va. No assageu molt? 2 dies a la setmana només.
I això tu com a president, què et pareix? Em sembla poquet. Tu voldries tindre-los així tots els dies? Tots els dies. 3 o 4 hores. Molt sou en la banda? Quanta gent? 65. 65. Comptant-me a mi també, clar. De quin any és esta banda? Una banda centenària, no? Sí, és de 1906, si no recorde mal. I com està, vull dir, està de salut? Vull dir, entra gent jove? Entra molta gent jove, per supost. De fet, la mitja no la sabem, però la mitja és prou baixeta en edat. I n'hi ha moltes dones, moltíssimes. I està molt bé, molt bé, molt bé. Sí que és curiós això perquè tinc entès que esta banda és una de les bandes pioneres de tots els pobles valencians que més prompte va incorporar a la dona. Pareix ser que sí, que està documentat que és una de les primeres bandes al País Valencià que s'incorporaren dones. Sí. Tu coneixes molt bé això perquè ta abuela és una de les dones pioneres que es va incorporar. Ella és una de les 3 primeres dones. Van entrar a formar part de la banda l'any 1940 i el boom, diguem així, va ser l'any 44 quan van anar a fer certamen a València. Com es va ensenyar ella música? Gràcies a son pare, que en el temps de guerra era el director de la banda i ell es donava classes des de casa. Tens així una foto, on està ta abuela? Esta és ma abuela en 11 anys quan van entrar a la banda, Remedios i Pilarín. Esta és la filla del director que llaman en el 1940, Enrique García Gras. Ma abuela fa poc que va faltar. Ta abuela va faltar fa poc? I què te dia ella? Ella ens donava solfeig en casa amb nosaltres, ens repassava la lliçó a mi i al meu germà i a part els seus fills també eren músics, és a dir, mon pare i mon tio també eren músics. I ella parlava d'eixa època? Què te dia ella? Sempre, què dia ella, això? Estava molt contenta, llàstima de no haver poder continuar més, però la seva manera d'estar satisfeta és els fills músics i els nens músics. Ha sigut un diari de l'època de quin any és? Del 44. I això és de quan van anar? Al certamen de València, el primer certamen que van anar a la banda de la Pobla, en la qual figuren les 3 primeres dones de la banda de Pobla Llarga. Sí, perquè va ser com tota una sensació, això. Tota una expectació. Perquè mai s'havien vist dones... Mai s'havien vist dones en una banda. I en un certamen, a més. En un certamen, a més. Mira, ahí ho diu, he aquí 3 señoritas clarinetes de la banda de Puebla Larga. I ara sí que m'has dut, què tens així? I per finalitzar el porte el passo doble que li van dedicar a ma abuela, Otilia Barberà, per Borja Ferrer, que és el meu home, en l'any 2013. El teu home li va fer un passo doble a la teua iaia? Sí. Que bonico, això, que bonico. La borronaria. Veig, a llàgrima viva anàvem tots, que no és igual. Però tu no ho sabies, va ser una sorpresa. Sí, li vaig encarregar. I el va fer cas, i ja té mèrit això. Ja, per això vaig dir el si quiero. Vale. I te'ls coneixes a tots o què? Bueno, no, a quasi tots. Sí, a veure, eixe, per exemple, eixe qui és, el trombó? Este Bernat. Bernat, un espaviladillo. Ah, sí? Eixe és bona peça? Bona. Molt bona peça. I, per exemple, la xicona esta xicona qui és? Ostres, ahí m'has pillat. Si no la coneixes? Nerea. I este que està així, què? Gerard. Este ve de tradició musical. Ja. Ah, sí, de família de músics. Sí. S'abuelo va ser director nostre, son pare va tocar en la banda i ara ell. I son tio també. Serà que bé, molt bé. Val, puc seguir preguntant, aprofitant n'hi ha bona confiança, sí, no? Escolteu una cosa, n'hi ha algú des que esteu avui així que sàpiga per què els de la Pobla Llarga els diuen escravats? No ho sabeu ningú? Ho he preguntat i no m'han sabut contestar per què. Tu ho sabies això, ho has sentit, però no ho has sabut mai? No ho sap ningú, en el poble! Bé, moltíssimes gràcies a tots. Jo crec que ja no vull interrompre més, però sí que m'agradaria demanar-vos una xicoteta petició. No me'n puc anar d'ací sense que em toqueu el famós pas doble d'ací, del poble, el pas doble de la Pobla Llarga, per favor. Me'l toqueu?
Les notes d'eixe pas doble m'havien arribat ben a dins. La Pobla és un lloc alegre, on la música té un paper molt important, tant que d'ací ha eixit una de les orquestes valencianes més marxoses i famoses, la Pato. Per a la meua sort, el seu fundador, Daniel, és molt fàcil de localitzar. Diuen que sempre sol estar pel mercat. Daniel i Pep, de la Pato, ja molts anys, no?, de Pato. Quasi 30, ja. És una institució, eh? Bueno, agraït, sí, me pareix bé, me pareix molt bé perquè han treballat molt perquè es aconseguir això. Com va ser l'origen de la Pato? Sí, van començar en Daniel Quartet. D'ahir van fer la Pato, de Daniel Quartet. Quines orquestes has estat tu? Bueno, pues jo he estat, en principi va ser una que es deia San Remo, que està en fixes en Benidorm. Seguidament una que es deia la Holiday. Quina edat tenies ahir? Ahir tindria jo uns 18 anys. Molt jove. 18 anys tindria. 18 anys en Benidorm. No, però jo mirava allà. Esta es la Holiday. La Holiday. Sí, estos chicos que n'hi ha així, són d'ací quasi tots. Te'n recordes de qui són? Sí, anem a veure. I Pep també se'n recordarà. Mira, José Gregorio, Rafa, Remi, Jorge i Juanvi. Daniel, i els escarabats, com són els escarabats? Són ballaors? Són molt ballaors. L'únic que es falta un poquet d'això per posar-se tal. Però una vegada arranquen no n'hi ha forma. Ah, sí, ja van ells allà enfilats. I tu m'han dit que tu tens un hit musical, que és, diguem, la cançó que és la teua marca. Pues el Wampan Biluba, Balam Bambu. Però tu li dius a aquesta cançó d'una manera que és, com li dius, la del do. La del do. Ell no dia això, ell dia es girava i feia dame el do. Dame el do. Dame el do, dones el do i així ja arrencava. I ell arrencava ahir. És que és bonic, així a mi això improvisat sempre m'ha agradat molt, perquè el rius molt de veure el que fan o el que no fan. Daniel, i aprofitant la confiança, tu no me cantaries aquesta cançó, un trosset encara que siga a capella sí mateixa? A capella res, perquè un bon cantant no és mai de casa sense la seva orquestra. Rock and roll. Daniel, impressionant, impressionant. Escolta, mira, és que estic organitzant una festeta. Tu no m'ajudaries en una coseta? Per favor, jo soy de la Pobla, lo que faci falta. Però dins la cultura tot no va ser música, perquè a la Pobla Llarga també ha hagut sempre molta afició pel teatre. Per això m'he citat ací, a la Casa de la Cultura, per parlar amb Estrella Jover i Pepe el Papero.
M'han dit que vostès són l'Ava Gardner i el Humphrey Bogart de la Pobla Llarga. M'ho rigué molt bé. No s'han enganyat molt, però un poquet. Perquè han fet molt de teatre molts anys, no? Sí. Molts. I es coneixen d'això? O es coneixien d'abans? No, ja m'ho coneixien. No, mos coneixíem més. En quin any va començar vostè, en aquesta afició al teatre, Estrella? Jo sempre he sigut un poquet molt moguda i de joveneta ja m'agradava. O sigui que vam començar molt prontes. Perquè en el poble havia costum. Ja feia anys que havien... El que paraven, es cansaven o eren majors i mentre es recuperava la cosa o eixia algun ganes de dir che, anem a fer teatre otra vegada, pues entonces la cosa s'animava. Però nosaltres, hasta que vam poder, sempre vam estar ahí, ells més que jo. Vostè se'n recorda la primera funció que va fer, senyor Pepe? La mort del músic, en l'any 62. Qui estaven ahí en aquesta colla de gent? Jo vaig acabar de servir i el teu home, el teu germà, el Tono, Pepe Luis, Vicente Rabosetà, sempre m'enjuntaven ells i feien partidetes de xamelo, podies així... I el tio em van enganxar, el Tono i... El meu germà va ser director molts anys, però era molt graciós i molt actiu. Tenia una banda que tocava i, bueno, era molt actiu. I on feien aquestes funcions? Diferents puestos. Perquè així van haver molts teatres, no?, en el poble. Sí. Ahir en el Monterrey, que diguem, que era d'estiu, ne fèrem. Ne fèrem en els d'hivern, que era... Allà a la plaça. El Tomaquero, que diguem, allà a la plaça. Bonicos, eren bonicos. I allà on està Charter... Sí, on està... On està el Charter, això era un teatre? Això era un cine. Sí, sí. Un cine que, quan es va estrenar aquest cine, per si tota la contornar, ni a Xàtiva ni Carcaixent, ni a Alzira havia cinemascop. I aquest cine era... Està molt ben fet i molt bonico. Per cert, aprofitant la vinentesa, que estic així tan a gust xerrant amb vostès, vaig a fer-los una pregunta del poble, a veure si vostès me la poden aclarir. Vostès saben per què els de la Pobla Llarga es diuen escarabats? Jo la veritat és que no ho sé, la veritat és que no ho sé. És que no ho sé i no tinc ni idea per què es diuen escarabats. Pues no tinc ni idea. Jo he vist tota la vida així i tampoc sé per què mos diuen escarabats. No tinc ni idea, en sèrio que no. Home, jo crec que antes fa molt de temps no n'hi havia tarongers i era tot camp d'arròs. Tot el poble eren camps d'arrosars. Potser aquesta vegetació atreia els escarabats. I perquè m'abuelo m'ho dia també. Pues mira, de la Pobla, visquent de la Pobla de tota la vida i sabent que ens diuen els escarabats, perquè tots els pobles del voltant tenen nom d'animalet, i no tinc ni idea. Pues sempre hem vist en els carrers molts escarabats i de fet hi ha moltes espècies que molta gent de les afores ni siquiera coneix, com pot ser este que estava a la porta de casa, que és el rinoceronte macho, perquè porta el cuerno. Entonces, bueno, es va quedar dissecat, es veuen atrets per les llums de les faroles i en teoria viuen en els boscos, però bueno, es veu que la Pobla té una fauna molt diversa de lo que són els escarabats. És una teoria que nosaltres tenim i pensem. És que no tinc ni idea. Que ningú sabera dir-me d'on venia el nom d'escarabats començava a ser sospitós, així que necessitava parlar amb un detectiu, o almenys el més paregut, un historiador. Norbert, quin misteri, no sé què passa al poble, que ningú sap per què els de la Pobla Llarga vos diuen escarabats, però crec que tu m'has dut a un lloc que aportarà una miqueta de llum a aquest gran misteri. Així estem a final del carrer Vall. Així hi havia un pont que està ja tapat, està cobert, la sèquia que passava. O sigui, havia un barranc així? Sí, està encara i està tapat. I allò ja era un raval. Era, a més, un nom paregut a València, el Cabanyal. La professor tenia que vindre pel carrer Vall, perquè era on hi havia famílies, podríem dir, de més prestigi, si tenia casa fins el pare d'Alfonso XII. Total, que així era precís que vinguera la professor. Què passava? Que a l'arribar així, a
això era carretera, no tenien més remei que pegar la volta. Perquè estava al barranc. Perquè estava, no, i s'acabava el poble. A una part estava la closa, és a dir, uns camps de taronger però tancats. A l'altra part n'hi havia unes portelles, però que tampoc es podia passar per allí. O sigui que era precís pegar la volta. O sigui, tenim que la professor venia des de l'església, des d'allà, arribava així estava aquest barranc. Estava al barranc. Què passava amb la processó quan arribava així? No tenia més remei que girar i tornar arrere. Diuen que els escarabats van així, van cap arrere. I per això es tragueren el mal nom d'escarabats. Això, coses de pobles, per a mi que els que més ho dien, que a més es burlaven, eren els de Carcaixent. Els de Carcaixent sempre pel mig. Sí, saps? Però ho dien en conya, vulguin dir. Mira, ahir, com si no tingueren prou carrers per a tindre carrers de volta. I d'ahir li ve el nom ixe d'escarabat. Jo encara ho he conegut prou entrat al segle XX. O sigui que tu, fins als anys 50, encara has conegut que arribava la processó així, pegava la volta i se'n tornava. Sí, en els anys 50 encara pegava la volta. I ara, en l'època actual, què fa la processó? Tira recte? No. Ara què fa? No passa ara. Ara no passa? No, ara passa per el lloc natural, per el carrer Nou, que és el que va perpendicular a l'església. Vol dir que carrer de volta la Pobla sempre n'ha tingut. El que passa és que no s'ha gastat. I ara ja es fa d'una manera més racional. No passa ja la processó per la quantitat de mosques que hi ha així, perquè per la mort de Déu està ple. No. Per fi havia resolt un dels misteris més grans del poble. L'origen del nom d'escarabats estava en la processó. Ara era més que evident que l'església havia de ser una visita obligada. Estic amb Josep i amb Maties, que m'han dit que sou les dues persones que més saben de la Mare de Déu de tot el poble. Bueno, això de que sabem més que molts, no ho sé, potser el sent algú i que li senta mal. Però sí que teniu un accés privilegiat perquè sou els encarregats de, no sé com dir-ho, els vestidors o com es diu això? Bueno, formem part de la Junta de la Cofradia de la Mare de Déu i, bueno, pues sí, tinguem el privilegi de, pues, quan és la festa, pues, canviar a la Mare de Déu. Per això estem així mirant tots els trajes que té. Quin és el traje així més valuós que n'hi ha? Pues valuós, a mi el que més m'agrada és este. Després... Però això què és com... Això és el manto. Això és el manto. Això és el manto i damunt, això és la petxera i les maneguetes. I això és el manto del xiquet, la mitja capa. Que va conjuntat sí, sempre. Claro. Baixa. Vaig portar, pues, cancan, pastovar-la, després porto brialet. Un brialet. Un brialet. Què és el forat? Dice, que ve que té un quadraet que està en moltes peces de roba. Això per què és? Perquè la Mare de Déu, este bracer no el té. La Mare de Déu té este, però així, per enganxar el xiquet, li un ferro, que és el que enganxa el xiquet. Com ho lleveu a casa o com No, això és tintoreria. Tintoreria. I el resguardó. Sí. Que no es perga. En qualsevol cas, la devoció per la Mare dels Desemparats, així a la Pobla Llarga, és relativament recent, perquè així abans el patró sempre segur que Calixte III i la Mare de Déu dels Desemparats arriba un poc més tard, no? En l'any 49. En l'any 48. L'any 48 va vindre la Pelegrina de València per primera volta, així a la Pobla. És una Mare de Déu que és itinerant, no? Sí, la que va per tots. I des d'entonces, pues sí, que va néixer la devoció, sí, per la Mare de Déu dels Desemparats. I l'any següent, l'any 49, el baró, bueno, si el coneguem com el baró, don Joaquín Rodríguez de l'Encina, va comprar d'un antiquari la Mare de Déu que tinguem ara en l'altar i la va regalar al poble, per a que a partir des de l'any 49 que se fa festa. O sigui que hi ha molts pobles que tenen Mare de Déu trobada, la d'ací és comprada. Regalar. La regalar. Regalar. Ell va veure la devoció que n'hi havia en aquell entonces hacia la Mare de Déu i va
i la va regalar. I vosaltres quan aneu a vestir-la sempre esteu d'acord o algun dia discutiu un poc, ai, no, fica-li la capa roja, no sé quan, ai, jo no li ficaria la fresa. El que intentem fer és cada volta posar-li en un, perquè sempre com això és tot regalat, la gent sempre s'alegra de que li posen el seu. Entonces, ara en té molts, però fins fa 10 anys només en tenia 3 o 4. Ara, per lo menos, a lo millor un traje li poses cada 2 o 3 anys, però el que procurem és que vagi rodant i que se fiquen tots els trajes. Té bon fondo d'armari. No, sí, té per això. Però també depèn de quin li posi. Jo depèn de qui posi, la mare diu fa una cara o fa l'altra. Tonteries, no són tonteries, veres. El que l'ha vist ho sap. Està restaurada. És la perruca original. Sí, i este és el xiquet. Ai, mira. Que veig que siga una taràntula. Mira, boniqueta. Posta això i el resplendor. El què, perdona? El resplendor. El resplendor què és, el resplendor? L'aureola. Que porta darrere. Esta se li posa, la mateixa, quan li posem el traje el de color fresa que porta platejat. Perquè combina. Claro. Conèixer Maties i Josep m'havia donat molts ànims. La festa d'aniversari anava prenent forma. A més, ja tenia el pastís i l'orquestra, així que ara el que tenia era una gana que m'empinava. Hola, per favor, quan pugues una cervesa i un platre de braves. Una cerveseta, per favor. Sí, de moment. Eugeni! Hola! Què fas així? És que estic fent un reportatge pel 700 aniversari de la Pobla Llarga. Home, si estàs fent un reportatge no pots anar-te'n sense parlar de nosaltres. Però qui sou vosaltres? La màxima representació de les festes de la Pobla. Vine, que t'es presente. Passa. Mira, Eugeni, ell és Pepe, és cristià, d'ací d'una fila de moros i cristians de la Pobla. La presidenta de la Junta Central de Moros i Cristians és Esther. Pep és el president de la Falla al Castell, Josep és el president de la Falla al Sant Josep i jo sóc de la Falla al Colmenar. O sigui, si a la Pobla n'hi ha 3 falles i filades quantes? Filades 10, avui en dia siguem 10. Deu ser que vos guanyin els moros i cristians, els falleros. En filades sí, en gent no. En gent no. En gent no, en filades sí, però en gent no. En gent són més gent de les 3 falles que les 10 filades. I n'hi ha algú que estiga en les dues coses? Que siga una filada i també siga d'alguna falla? Hi ha molta gent que compartim les dues festes, el que passa és que justament així ara crec que no siga ningú. O sigui que si n'hi ha gent que compartix, vol dir que n'hi ha prou bon rotllo, no? Ho dic, això que esteu avui així de picaeta ho feu a sovint? Vos ajunteu els falleros amb les desfilades o què? Clar, i a més, justament hem tingut el mitjan de moros i els falleros estan venint en companyia. Claro, acompanyant per tots els actes. O sigui que vos convideu, no? És una cosa recíproca. Tu vens, jo vaig. De les quadrilles d'amics, normalment, qui no és moro és fallero. Entonces, sempre, encara que no sigues moro, vas ahí perquè el conviden i després les falles és igual. I si entre les falles sempre n'hi ha pique, no? O sigui, de les 3, quines són les 2 falles que teniu així un poc de... Les 3, siguem... Però en veritat sempre n'hi ha... Correcte. Algo concret, algo vulguis o no. Clar, sí. Sempre n'hi ha situacions que... Forma part de la festa, això també, no? N'hi ha més falles que entre moros, pense jo, no? Sí, no, és totalment diferent. Sempre. Els moros porten la mateixa alargo, la mateixa harmonia, tots en una mateixa direcció i la falla competís per un monument, competís per una figura, que el moro no el té. Nosaltres l'únic que demostrem és color i música. Mireu, xics, aprofitant que hi ha tan bon rotllo, m'agradaria demanar-vos una... Ai, Angelita, per favor! Mireu, aprofitant que hi ha bon rotllo, m'agradaria demanar-vos un favor, no sé si em podríeu ajudar, això... El que vulguis. Compte amb vosaltres, Vos espere, Vos espere, ens veiem, Adéu, gràcies! Gràcies! Finalment ho havia aconseguit. Ja tenia tot el necessari per a muntar una bona festa i el reportatge anava a quedar molt bé. Tal i com m'havia assegurat l'alcaldessa, els escarabats havien sigut molt amables. Se'ls notava en la sang quixe passat de poble que havia acollit els forasters. Així que ja podia desconnectar una miqueta i conèixer els voltants de la Pobla Llarga. Perquè esta acollidora ciutat també ofereix paisatges molt xulos, sobretot per als amants de la bicicleta.
David, estem on s'acaba el poble i comença el camp. Suposa que este tram te l'hauràs fet 1.000 milions de voltes, no?, amb la bicicleta. Sí, bueno, en la bicicleta i sobretot quan era més xogotet, que eixíem a fer gamberrades per ahí, per el terme, amb tota la gent jove i res, sí, el conec bé. Així començaves tu a pegar les primeres pedalejades o què? Sí, la veritat és que jo en el món de la bicicleta duc des de tota la vida i per este camí ha passat un munt de vegades, sobretot ja t'he dit, quan era més jovenet i en una altra classe de bicicleta. Quines bicicletes tenies de nano? Pues les que tenia tot el món d'aquesta època, sense frenos, frenades en la sabata. Mira, jo tinc una ferida així d'això, d'una caiguda que anàvem 3 en una bicicleta. Per a entrenar per a guanyar la volta en bicicleta a Portugal, així aspiració o què? Sí, la veritat és que la meva preparació era sempre així un ciclista, si el traus de casa, jo crec que no està bé, és on estan els familiars, on té el seu terreny d'entrenament. Nosaltres siguem així en València els privilegiats, sobretot així en la Pobla per entrenar, tens muntanya, no la tens molt lluny, pla tot el que vulguis, repeixos tot el que vulguis, entonces l'oraje que diu un amic meu també és molt bo durant tot l'any i res, és un puesto privilegiat per poder entrenar i preparar una volta a Portugal. Bueno, Jani, ja està bé de xàxara i vaig a ensenyar-te uns puestos del meu poble típics i que a mi m'agrada visitar, sobretot quan estic així al poble. Perfecte, anem cap allà. T'import del temps perdut, no sé qui porta els comptes, com un núvol difús, em deixem dur pels sostres, m'emporta el vent del sud, regolen les muntanyes, de sobte estic confús, em torne inestable. Bueno, Jani, t'ha portat així, això és la partida de la Torrica i això és el famós pont de l'Ase, que molta gent ve a veure el pont de l'Ase i no el troba, està un poquet amagat, però ahí està, passen els anys, és de l'època dels àrabs i no cau. De l'època dels àrabs? Sí. Sí que té anys, això. Com es nota que no l'ha fet Calatrava, si no ja estaria això. Estaria en terra. Estaria en terra, ja. Bueno, arrenquem? Anem allà. Vale. Separats per un vidre, el món es torna amunt, abans de que jo cride, des de baix em veus tronar. La pressió ha aconseguit fer-me esclatar. Pues mira, Eugeni, t'ha portat així a la Serratella, és un dels puestos que més m'agrada a mi visitar quan estic per casa, un puesto típic de la Pobla on venen a regular la mona per Pasqua i tot això. Des d'ací pots veure la Pobla llarga sencera, els pobles d'alrededor. Bueno, Eugeni, t'apeteix seguir en el tour en bicicleta per el terme de la Pobla llarga? Està molt bé, però és que jo crec que ja a l'hora que és, mira que me'n torne cap al poble, que he d'organitzar això de la festa i tinc ahir que ja veurem. Moltes gràcies. Vale, ens veiem, David. Ens veiem, adeu. Adeu, fins ara, gràcies. Adeu. Escolta, és que m'ha perdut. Damunt vaig en la bicicleta i se m'està clavant ja el fogó i em fa mal. Va vostè cap a la Pobla Llarga? Sí, senyor. Ai, em podria dur, per favor? Sí. Ai, fantàstic. Mira, deixa així la bicicleta i ja la replegarà David, que és un del poble. Escolta, este és el cotxe de fer els bans? Sí, senyor. Ai, això em ve mel. Em ve mel. Anem! Bando, poblatans i poblat... Angelita, on va? Angelita, però aquesta dona està boja, Angelita, on va? Angelita, torni així, Angelita, està tornant boja, està dona. Bando,
Bando, es fa saber que avui a les 12 de la nit a la plaça del Mercat es projectarà el reportatge documental del 700 aniversari de la Pobla Llarga. Vingueu tots, que ningú s'oblidi, esteu tots convidats a la plaça del Mercat. Tira-li, Angelita, tira-li! Bona nit! S'havien perdut per la muntanya! Una bicicleta a tirar a la muntanya, que la repreta per ella. Bé, doncs ja hem acabat. S'ha quedat molt bé, la gent està molt contenta. Vos vull felicitar, vos vull agrair perquè heu treballat molt bé. Està molt guai. Damunt la gent se'n va contenta perquè damunt ja s'han ensenyat perquè vos diuen escarabats. Sí, nosaltres ja ho sabíem. Com que ja ho sabíeu, i per què no m'heu dit res? Ai, perquè tu mos has preguntat alguna cosa per Dalot. La Vespino és a ser roja i envellida, perfumats i Bé, jo crec que no ens en podem anar d'ací, no?, sense que toqueu una cosa molt, molt del poble, com és el famós pas doble. Home, però que anàveu a dir-ho tots, cabrons. per mi el millor dia de festa. Ja ho tenim. Mos ho vam passar molt bé gravant-ho, a que sí, Reyes? Són enviats